les pintures rupestres de no sé què. A mi si em diuen que és de tal any, no et sé dir per què, però hi haurà algun listo científic que et sabrà dir, és per Perquè això. encaixa amb tot el relat que ens han dit, però no ho sabem. Però llavors és refusar tota la òbviament. ciència. Això és una superstició en tot arreu. Llavors és com dir, no, jo no tinc miopia, sinó que veig borrós. Com? Clar, tu no sabràs que jo veig malament. Però no sé d'ulleres, no aniria amb unes ulleres si no hi veigués malament. Saps? No sé si m'explico. Però això és una cosa de que et diferències de la mitjana de la visió de la gent, Exacte. no? Però pel mateix fonament i raó que la resta. Compares. De gent que també hi veu així. No sé si m'explico. No, perquè tu hi ha les És lletres que innegable veus o de que que no. tinc la còrnia d'una manera que em fa veure-hi borrós de lluny. Però, bro, què té a veure això amb els romans, bro? Vale, doncs és innegable que si hi ha una cosa que et sap medir quants anys tenen els ossos i quan va néixer una persona, no? Tal com hi ha una màquina que sap dir que jo tinc la còrnia així. Lo del carboni 14. No, però no és el mateix. A part, calcular un temps és diferent de dir observo que aquesta còrnia està més petita. No. O sigui, jo dic que els arguments que et donen la ciència de que sí, aquest os és així, per tant té 3.000 anys, són una hipòtesi, una teoria. No, però perquè això s'utilitza, o sigui, jo què sé, els assassinats ara, si es troben uns ossos aquí, el pujador fent l'hort es troba uns ossos, faran el mateix, pillaran els ossos i diran, hòstia, doncs anem a buscar ADN, amb el carboni, no sé què, i mira, el carboni doncs té 50 anys. Llavors, clar, I tu et creus el seu mètode científic. Sí, ha passat. Sí, exacte. Però perquè és... Però s'ha equivocat també molts cops el mètode científic. No és una cosa molt lluny. No, però el mètode científic... No s'ha equivocat. O sigui, no, jo crec que hi ha raó, que hi ha lògica, les matemàtiques pues, no funcionen, i el mètode científic ben fet funciona. Clar. Però molts cops hem estat dins de el que es diuen paradigmes, com d'algú que ens creiem i que pensem que és veritat fins que es nega. I allò que pensàvem fermament resulta que era mentida, saps? Sí. Com la Terra és el centre del Sol, d'això. El centre del Sol, no. Sí. O sigui, és el centre de l'univers, o sigui, el centre de la vida... En plan, si és que tot gira al voltant de la Terra... Hòstia, acabo... Que... Sí. I tots aquests passos són com que ens traiem una mica d'antropocentrisme de sobre, no? Com primer pensàvem que l'humà era el centre de l'univers, llavors la Terra. Ara ja ens veiem com més lluny. Però ara ens veiem com això, som una cosa girant, a dins d'una cosa que gira, a dins d'una cosa que gira, i que segurament estem a dins d'una altra cosa que gira. Ens adonem que som molt menys al centre. Però jo crec que per això també existeix el temps, bro, perquè tot està movent, en plan, és com tot va cap a una direcció. Però, escolteu, i si la raó, la lògica, que per nosaltres és tan certa com 1 més 1 és 2, saps? I totes les matemàtiques, d'aquí un temps això era un paradigma i negarem això perquè simplement ens farem una cura d'humilitat d'antropocentrisme i direm això era mentida i realment és algo del sistema perceptiu humà de que som així. M'enteneu? Sí. Però jo, en plan, jo amb això és com que ho vull intentar, en plan, és com em ve que ho hauria d'intentar lligar amb el fet de que si tothom, per com és tothom, passa la cosa, saps? Amb lo de la memòria. No, en plan, amb la consciència col·lectiva, saps? I com tothom la vida que ha viscut, tothom la vida que està vivint ara i tothom la vida que viurà, en plan, com que pensa la gent en el present, perquè és com el que importa, saps? Si penses... Sempre hi ha un abans i un després. Com el Big Bang va començar tot, i com i te mare parint també és una mena de Big Bang. Llavors, és com això, és el teu Big Bang. Que bona, propi, que bona. Hòstia. Cada part és com un Big Bang, Clar, però i també, en plan, el Big Bang és com la cosa més que suposem del món, saps? En plan, què és el que va passar? Això és... podries haver dit una altra. En plan, i si el teu part vas... Jo crec que algú va parir l'univers, saps? Déu. Dins d'això. O sigui, clar, Déu, quin Déu? En plan, un totpoderós que va dir tal, o algú que va decidir, uah, mira, ara amb el meu esternut crearé un univers. Pum! Saps? I com el crea un, i en aquest univers és el teu univers. Però potser dintre un petardo... Perquè ha decidit una persona que vol que ho sigui i és amb totes les seves forces. És que valem els universos. Però llavors potser nosaltres som una colleja d'algú. Saps? És com som tots a l'esternut d'algú altre, bro. No, potser som una bufetada d'algú. Però no de l'actual, sinó de tot l'univers, de tot el que ha existit. Però algú diu que no, tio. A mi les conspiracions tan rebuscades tendeixo a pensar que ha de ser més simple. Jo això ho acabo de pensar. És molt simple, aquesta. Ja. A nivell de què? No. Sí. Són moltes assumpcions. Potser som un Cada cosa has de demostrar molt. Però som al multivers? En plan, això de dins del multivers, estem al multivers. Potser el Big Bang és... Ja, és que em costa ja ordenar-ho tot que tingui coherència. Llavors dic una cosa i llavors veig que nega l'anterior que havia dit. Però és que potser el Big Bang és una cosa tan simple com un borratxo per Sant Joan tirant un petardo.
i dintre aquell petardo es crea tota aquesta consciència, tot el Big Bang, és es crea tot, però en una mil·lèsima... de l'esternut, saps? Exacte, però és molt més graciós dir, jo què sé, som una colleja d'algú altre, saps? I de cop, dintre aquest impacte s'ha creat moltes coses. En plan, i potser nosaltres per Sant Joan estem creant milions de multiversos molt més petits àtomament que passen allà. Això és el cop de la dimensió, també, perquè ho veiem com a aquesta escala, però ningú sap, saps? Però això del creador, un primer creador, una causa primera, és raro, tio. Clar, i és la que ho crea tot. Però és que la cosa és que... És raro perquè d'on ve? Però la cosa del Big Bang fa que no sigui de Déu. De fet, és per desmentir-ho d'alguna manera, no? O és aquest Déu que crea el Big Bang? No, perquè llavors el Big Bang dura 7 dies. Hi havia matèria. El Big Bang dura 7 dies. Hi havia matèria. Llavors, és com... O no? No, o sigui, diuen que el Big Bang va ser com dos àtoms o dues coses rares que es van ajuntar molt i van explotar, i llavors com que està escampant... Però la matèria ni es crea ni es destrueix. Però el Big Bang que diu és com tot l'univers estava en el mateix punt. Es va concentrar tant que va explotar de la... I ja no podíem, però jo crec que ve de... Això és el que m'agrada també en plan com del temps, saps? Que és també de cicles, llavors com... És de que tot l'univers estava comprimint-se a fondo i en el moment que d'això és com pum, saps? I venim d'un altre... En plan... Hòstia, això és una teoria que és com Big Bang. I aquest, llavors, hi ha un moment... Buah, però això ho penso jo també amb la forma aquesta, saps? De que... M'agrada molt això, De que el temps va endavant, saps? I hi ha un moment que aquí està anant endavant, en una altra direcció, saps? Com el temps plegat, saps això que dèiem de plegat? I llavors torna a passar com en el mateix temps i torna a explotar, però passa enrere, saps? O d'una altra manera, amb unes altres lleis, saps? De tot. I llavors torna a venir i torna a passar, saps? En plan, com... sempre va endavant. Però sempre va endavant en aquesta direcció, saps? Que és... sempre s'ha de tornar a trobar. I aquesta... Si surts d'aquí i és com... I tens... En plan, és això, i tens una paret aquí, el més fàcil és anar endavant. I tot el rato estàs anant endavant. Doncs quan vas aquí, és com... Has d'anar aquí. O sigui, has d'anar aquí per anar cap aquí. Però aquí hi ha una altra paret que et fan així, però no et deixa anar cap aquí, saps? Perquè aquesta és la teva direcció. Ja estàs anant cap a aquesta direcció. Però llavors ara has d'arribar aquí, però segueixes tenint la paret a l'esquerra, saps? I has d'anar aquí, però i el més ràpid quan estàs aquí és tornar enrere, en plan, la paret fa això, i tu has de fer això, saps? Per tornar a arribar aquí. I estàs constantment com el peix que es persegueix la cua, saps? I això ho han dit en plan, les civilitzacions antigues, en plan, el dibuix aquest de la serp menjant-se a si mateixa i que és com la paradoxa aquesta, quan s'acaba la serp, saps? Perquè tot el rato està avançant, però tot el rato hi ha més serp. És com, bueno, no més serp, saps? Sinó que està tot el rato intentant arribar al mateix cantó, però només pot anar-hi per un cantó, perquè és cap a la línia que estàs anant, saps? És fort, És com això en el temps, només pots anar endavant, però per tornar a arribar on has d'estar, has de fer tot el d'això i tornar, saps? I anar com a la mateixa direcció. Mai podem saber cap resposta. No, però això ara, en plan, lo del temps, en plan que sí que és com direccional i com que va cap a un cantó, però sempre va cap al mateix cantó i va a la mateixa direcció. Però, clar, direcció, saps? Clar, primer va cap aquí, aquí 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 va cap aquí. En plan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 dimensions. Jo continuo pensant... Jo trobo... el mateix. O sigui, m'has entès, això? No, sí, i té super de sentit. Però a vegades fas relacions que dic, aquí he fet un salt triple, saps? Clar, no, perquè és que jo vaig lligant els meus propis conceptes i m'enrotllo a mi mateix, però... I és com... Sí. No, però en plan, això ha sigut del que estàvem parlant abans, m'ha tornat a portar aquí, saps? Però no perquè estic amb això, sinó perquè és com a la conclusió que arribo, saps? Però a la vegada, no creu que som massa humanocentristes. A nivell de què? O sigui que sí, no sabrem, no? No.
Sí, està guapo és el saber-ho. que deia Kant, No, que però- tot ho percebem amb un sistema concret del nostre cervell, de la ment, que categoritza, defineix d'una manera determinada. Però això és el sistema humà. No, però hi ha, I tenim un consens perquè és molt semblant entre uns i en això hi altres. ha dos estats de la matèria, saps? És Ma- el fet de el que deia creure Kant- i el fet de saber-ho. No, però les dues coses per mi Jo són... això en anglès vaig veure un vídeo en plan que no és... En plan que ho deia un rasta, en plan... Tu, en plan, you do not believe, you know. En plan, no creus en alguna Però jo diria que no sabem. Si no creus en alguna sinó que saps alguna I com ho saps? Saps... O sigui, Ho creus. pots creure en Déu, però perquè no saps si és real, d'alguna manera. Ah, creiem però no Si ho sabem. creus de veritat, en plan... No, ho saps de, en plan, ho saps de veritat, no Clar, t'ho tu no creus, saps en Déu, tu saps? creus en Déu. Clar, creus en Déu, no saps... No saps en Déu. Però en teoria un religiós, ell Sí, que diu no- que, no que sap que existeix Déu. Que sap Perquè què és Déu. En plan, que Déu és que real. existeix, sí. Però llavors no creu en Déu. Però Llavors- pots arribar a llavors ho saber, sap, en plan, llavors sí que ho sap, saps? Però o sigui, és com que sempre saber-ho. som una mica humils de dir no, això no ho sé, ho crec. Perquè som Clar. conscients dels límits. Clar, creus en alguna i et pot agradar creure en alguna o no, saps? Potser no et vols creure que estem a dins d'això i vols creure que la Terra és plana, però pots seguir creient, saps? Llavors és saber-ho, saps? O el que sigui que tu Ja. creguis de l'univers. Però a o la de qualsevol vegada- altra cosa. O sigui, és això, jo crec que... Crec. Què saps, Quim? Clar, però ho No, saps, que- o no ho sé, Pots- jo pots crec completament. suposar, sí. O sigui, jo crec que les pròpies persones... És això, que ho vivim des d'un sistema humà i que hi ha coses que el propi sistema nostre, en tant que pues, no només ulls o oïda, jo què sé, els ocells escolten 1000 cops millor que nosaltres, els gossos. O veure molts més colors, o veure Però molt, i molt si hi ha més dins l'espectre. més sentits, diguem-ne? O sigui, no més sentits, sinó en plan, coses que nosaltres no podem veure com el Bluetooth, saps? No, però, o sigui, que, és com... en plan, i que és. és com et diuen l'espectro de ondes. I tu veus ondes visibles, això d'aquí. Hi ha els colors que coneixem de l'arc de Sant Martí, saps? Però això vol dir que hi ha hi ha alguna més que no estan veient i és el mateix tipus d'informació, saps? I és com a les orelles també escoltes de tants hertz a tants hertz. I tot l'altre no ho escoltes i potser hi ha mazo informació important que hauries de saber, saps? Però i si hi ha altres tipus d'informació? Rotllo, altres fonts que no sigui oïda ni vista? No, perquè jo crec que això Però l'humà en plan, és com limitat a l'evolució... això. No, però jo crec que és Rapenats, no? l'evolució, quin sentit necessites Que capten- desenvolupar més, saps? Què O sigui, hi ha molts animals que tenen sentits que no tenim els humans. Clar, Rapenats, llavors... de la terra... Clar, però perquè potser ho han de Magnetisme, saber per això. sobreviure i si no ho haguessin desenvolupat evolucionant o el que sigui, doncs no hauríem Però que arribat a ens ser fa així, pensar, la realitat que coneixem és la que capten i filtren els nostres 5 sentits determinats, que són d'una manera determinada, amb uns rangs, saps, la visió. Però, i si tinguéssim 40 sentits? Quina Que realitat més sentits. coneixeríem si fóssim No, però rapenats? hi ha més sentits que els 5 sentits nostres, no? Quins? I potser, Imagina't, en potser plan, s'han trobat 10, però i si n'hi la hagués gent infinits? que Pues són pot tenir magnetisme. telepatia, saps? Però si n'hi hagués infinits de maneres de percebre la realitat? I la telepatia. Clar, és que i són dintre els propis sentits? El rapenat no és completament diferent. Això del No, per magnetisme això, de la Terra. si hi ha dintre els propis sentits, nosaltres escoltem coses diferents en tant O, que... per exemple, això de la visió. Que nosaltres, com percebem un tal de llum, no sé què, perquè tenim els fotoreceptors que són sensibles a tal i tal, no sé quantos. Però un falcó hi veu diferent. I un animal de l'aigua i vés a saber quina fumada veu. O els colors. Els colors. Si fos això, si fos un altre animal, potser veuries que cada tot surt d'un color diferent en tant que no sé què. En tant que és mínimament canviant, però per tant és... O la vegada, la no? gent que és, com es diu, Daltònic. daltònica és això, en plan, veu encara menys dins d'aquest espectre de colors, saps? Total. No, però no Perquè era que veus tenien només, en com plan, perquè realment la intercanviats. llum, això és científic, en plan, hi ha els 3 colors, que és verd, vermell i blau. Sí, I amb tots aquests colors fas els altres, però perquè no és de pintures, és de llum, saps? Clar, sí, sí. I la llum aquesta, per això els píxels són d'aquest color, saps? És verd, vermell i blau, perquè és la llum. Llavors, nosaltres d'aquí veiem verds, vermells i blaus, i tenim una altra cosa que medeix la llum. Quant de brillant és aquell punt Clar. que estàs processant dins el teu cap, saps? Bueno, que literalment llavors són els conos i el que tenim al dins, la retina consta d'això, saps? En plan, és
com el nostre sensor de la càmera, saps? Que processa això, quin color és i quant de brillant és. I per això veus les coses i coses amb més... Però el procés és molt més susceptibles a pujar, en plan, i també és la llum que rebotes d'aquestes coses i t'arriba als ulls, saps? És el que fa que veguis aquesta cosa d'aquest color, saps? Perquè té aquesta propietat. Les plantes són verdes perquè tenen clorofila. Sí. I la clorofila acaba sent verda. I tu veus la clorofila, en plan, sí que veus la planta, però veus el que acaba sent de la planta, saps? Però llavors esteu donant raó molt a la ciència ara mateix. I és que jo crec molt en la ciència. No però, cegues, però és que abans no estàvem discutint el mètode científic, estava dient que la gent, en plan, que hi ha gent que creu les seves pròpies coses. Però llavors creu anava a extrapolar-ho perquè potser del ho ha revés, dit saps? algú altre i hi ha molta gent que també diu allò, saps? Que la ciència no és definitiu, que tot això són teories que fins ara no han estat ben argumentadament rebatudes. I llavors les creem provisionalment. Però és que tenen tot el sentit, saps? Perquè les encaixen moltes proves. O sigui, és com la crítica que s'ha de fer a la ciència, això. Jo crec que la fem, però també creiem en totes aquestes descobertes, saps? Exacte. Com que no hi creiem a cegues, però és la hipòtesi més validada. Com el que dèiem del temps de les piràmides, en plan que dius... Clar. Igual que sobre la llum, exacte. també diem que l'os té 3.000 anys, però tot això són teories. Però a vegades això, que tal com la llum, doncs jo veig el color verd, sí que hi ha la diferència en què no veig el Bluetooth, però sé que se'm connecta i escolto la música des d'allà. No sé si m'explico. Sí. Que estem molt enfocats en què podem percebre com a humans a nivell individual, però no de les eines aquestes que ens hem dotat per percebre coses més enllà. I és curiós, és que el Bluetooth és una fumada, En plan, com aquestes coses que no veiem. No, Al microones. La ràdio, saps? En plan, com Ja. arriba el cotxe i no veig d'on arriba això, Sí, saps? els En plan, mòbils, quina connexió pots no, però és tenir que això, amb algú. en plan, ja estan per aquí, saps? Vull dir, en plan, estan aquí. Estan tot el rato a tot arreu. Però això, tal com un daltònic no percep els mateixos arriba fins a un colors, lloc, en plan, és com... ningú percep el Bluetooth. No, però en plan, jo crec que percep... No, el Bluetooth és perquè això genera una onada que fa que un altre dispositiu que també la genera diguis, vale, ens posem el mateix tal, vale, pum, connectat a l'altaveu. Fem l'amor? No, en plan, és com així, sí, tal qual, en plan, i mentre estan connectats sincronitzats. Ja. I llavors, bueno, també llavors ja, en plan, i si poguéssim sincronitzar-nos nosaltres, saps? Llavors és la telepatia, en plan, et sincronitzes amb la ment, en la freqüència que estigui enviant al cap del Quim, saps? Potser tenim Bluetooth intern i no ho sabem, saps? Bueno, que jo crec... Jo m'agradaria, en plan... Pues no, M'agradaria saber si això no descartes. pot ser una possibilitat, saps? Perquè Això- això hi ha gent que la té gent que- telepatia i que es poden dir coses, hi ha gent que té els ulls tancats i pot dir de quin color és no sé quina targeta que li surt, saps? Super random. O sigui, diria... Jo crec que es podria aconseguir, però com des de la biotecnologia. En plan, com afegint alguna màquina. Però no crec que naturalment puguem fer telepatia. Des del budisme i de la meditació, però jo crec que és un estat de consciència meditatiu, en plan que tu vulguis estar així, saps? Sí, jo crec Llavors que és aprendre realment sí que es pot i treballar. crec que poder quina estar en un connexió estat tens meditatiu amb només la- vivint, saps? En plan, vivint normal, saps? Interactuant amb gent, però sempre estant en un estat que puguis estar connectat amb qui Jo crec parles que- o qui... No, des de la consciència ets capaç d'estar molt més atent a coses que ja vivies i que has viscut. No és que desenvolupis una cosa nova, sinó que ja la tenies fins ara, però No has pogut que fer-la ets servir. capaç de... Exacte. És com que hi ha gent que no sap moure el cap, saps? I entrenant així, no sé què Clar, fa, clar. acaba movent el cap. És com una cosa que saps fer, que Sí. no sabies que podies fer, però que sí que la saps fer, saps? Clar, però vull dir que és com... És que no sé si m'explico, que simplement estàs més atent. Però ja ho feies, no? Perquè tu no notes el magnetisme, tu no notes un microones. Però sí que notes l'electricitat. I l'electricitat és algú Però no la notes... físic. Bueno, però és estàtica i té algunes característiques que no en tinc ni puta idea, però és en plan, diferent és com que la, el llum. jo ho estic notant ara fa rato amb la taula, en plan... Però no sóc jo qui interactuo amb la taula, sinó que són els meus pèls i jo noto els meus pèls. Llavors, jo crec que el tacte també és un sentit molt heavy, bro. Perquè és una cosa que sents al moment on la sents, saps? Llavors és com... Què està passant? En plan, quin cable és el que tinc a dins, saps? Que fa que arribi això a dins del meu cervell i identifiqui que és aquesta part del cos i aquesta part del cos és la que noto, saps? Com plan- l'ibuprofeno, com el... Com si tingués... En plan, com els nervis són fibra òptica, hermano.
Heavy loco, bro. Sí. És com... Però molt xatada a la vegada i que no has de pagar, de moment. Clar, no has de pagar, però perquè allò és això, llavors, com crees la teva pròpia llum, saps? És com el que sents. És com el que... Però això també ve amb els ulls, amb l'oïda, amb tot, saps? En plan, què és el que fa que t'arribi... Com una sí que càmera. són els nervis, quina velocitat tenen els nervis, saps? De transmissió de dades. Pues estaria guapo, calcular això. Però és que, bueno, diuen en plan que per calcular com la... O sigui, com el... Perquè la consciència a dins del seu ordinador, saps? En plan, percebir això com a realitat has de tenir com no sé quants milions de terabytes, bueno, no, en plan, no de terabytes, de bits d'informació cada segon, saps? Per seguir com mantenint-ho, saps? I per Està això, guapo que no per això quan automàtic. dorms i no tens tots aquests inputs i et concentres en dormir, en plan, en no tenir inputs de la realitat, t'adorms. I llavors el temps ja vola quan vol perquè tampoc saps on estàs, saps? En plan, i què estàs vivint, en plan, no tens realitat que notis. Estàs en la mateixa posició tot el rato, llavors comences a deixar de notar el tacte, saps? Llavors, jo què sé, És com que si no per això arriba la consciència no per això no et pots existeix. adormir si sents sorolls o si fa pudor o alguna cosa, saps? Com el que sigui. Això és semblant a lo de l'arbre, no? Que si ningú ho veu és com si no existís, si no n'ets conscient és com si no existís. Com no? Sí, Si tu no estàs una dels teus peus és com si no Per això, si no estàs dins de la realitat, com si no estàs dins si no estàs percebent la realitat, no pots, o sigui, pots sortir del temps que passa en aquesta realitat, saps? Bueno, el temps. O el que estigui passant. Però és com ara aturar... estic tornant a lo del principi, saps? És que és curiós que justament parlem d'anar i tornar, saps? Sí. Que això de l'univers és com que va tornant infinit i la nostra conversa va fent això també. Uau, ara mateix també. Quants cops hem tornat ja 3 cops o 4? Sí. Ja no sé què està passant. I, bueno, doncs aprofito aquest moviment. Un moment, mira el cavall que... Boníssim, bro. El Quim abans m'ha inspirat amb una frase que m'agrada, que és quan obres el porticó i es revela la pols. Com aquestes coses que no tenim, que no percebem, com dèiem, el Bluetooth o qualsevol sentit que no és dels 5 humans, Sí. i de cop... O sigui, això. No era això. Però com obres el porticó i apareix la pols. Com que entra la llum a l'habitació Sí. i veus tota la pols que hi havia però no la veies. Que és com una prova d'aquestes coses que no percebem com si no fossin reals. Vale. Bueno, això... Perquè O quan portes una pulsera que t'acostumes i ja la deixes de sentir. Ja, sí. O quan dorms. Com que la consciència és una mica la realitat, saps? És que jo crec que la realitat està... No, però jo crec, en plan, és com això de que el temps és continu. O sigui, el temps és continu, però la consciència no. I la cosa és que, com el temps forma part de la realitat, i tu pots sortir d'aquesta realitat, el temps deixa de ser continu, saps? És continu si creus que el temps... si estàs present, saps? Bueno, no present, si estàs... En plan, si ho tens en compte dins... En plan, jo crec que això ja s'ha... s'ha creat en la societat actual, encara que saps? estic... Però és que els estiguis indígenes, en no tenen, records. els indígenes no tenien hores ni minuts, en plan, no sabien ni què era, saps? Sí. Que va, bro. Però, No, sabien estacions i quan sortia i marxava el sol, però no sabien de segons i de minuts. I jo crec que els segons i minuts ha fet que, en plan, que tinguem el temps molt més present. indirectament ells creien en segons i minuts, perquè creien en l'exactitud del temps. O sigui, ells feien un temple sabent que tal dia el sol entraria per allà i projectaria aquella ombra. Però és que llavors no ho feien. Només era qüestió de que avancessin més i fragmentar aquell temps en mesos, dies, saps? Clar, però és que els seus mesos no eren els mesos que tenim ara. Els seus mesos eren segons això. Segons quan canviava les estacions, les fases de la lluna, saps? En plan, les fases de la lluna també és loco, en plan. Els cicles lunars encaixen amb l'any? Tipus, sempre els mateixos o no? Sí. O sigui, no en el nostre calendari. Però si tinguéssim 13... Però llavors hi ha dos cicles diferents, No, el però de la si lluna tinguéssim 13 i el de mesos, l'any. 13 mesos de 28 dies, hi haurien 365 dies. És això, els mesos hi hauria- no hi tenen hauria- els mateixos dies. Ah, perquè hem fet l'any Sí que són els artificial, perquè això mateixos dels de dies. traspàs i tot. No, però per això, en plan, és com, per què estem fent l'any bisiesto si podríem fer 13 mesos de 28 dies i cada any seria igual, saps? I aniries amb el cicle lunar i, saps? Podries fer... Plan, és com, tot és un ritual, saps, al O final. sigui, l'any és el mateix, però els mesos no tenen els mateixos dies. O sigui, l'any és artificial. O sigui, No, hi ha però sí. menys dies i, per tant, a l'haver-hi menys dies, perquè també són les setmanes, per exemple. Llavors hi haurien setmanes exactes.
Sí. Uau, però és que això és una teoria conspiranoica. Jo ets a la veu. No, és el calendari que utilitzen els àrabs, per això el ramadà va canviant. Sí, però en plan... No, però en plan, lo de, que en plan, la lluna Sí, i dels 13 mesos i dels 28 dies. exacte. Però que això, en plan, matemàticament també té sentit, saps? Encaixa a la perfecció. Per què no ho fem? Perquè Perquè no tenim estem- un calendari romà. Vale, és que els romans, els putos romans, bro. Des d'aquell moment, en plan, és com ens van separar del cicle de l'univers, de la natura. En plan, ens van separar del cicle de l'univers i de la natura. En plan, de com No, funciona. No? No. Ara, Polla que no, bro. Ve del d'esto, tio, ve de que Julio César aquest... Va, per què penses que es diu juliol i llavors hi ha l'agost de l'Augusto, Perquè bro? es va inventar un mes i el va posar per allà. pur egocentrisme. No ve d'una Per paranoia. això, per això. No, però del no. poder, que ells va voler tenir un mes Del i va dir... poder, bro, del poder, Exacte. bé, hermano. Ve del poder i del control sobre els altres. Però igual que el canvi d'hora. El canvi d'hora ve per Franco perquè volia estar a la vegada que Hitler. Sí, però el del canvi d'hora no hauríem de canviar l'hora si fos això. Bueno, però llavors Perquè tampoc ja no hauríem de produir llaunes perquè potser no és el millor envàs per beure cervesa. Això no té puto sentit, bro. Sí. No hauríem de fer el canvi d'hora perquè no... O sigui, el canvi d'hora és un... En plan, és una cosa que es fa perquè sí. Però es podria no canviar l'hora perquè Franco- si exacte. servissis amb això. No, però vull dir que no tot és el més eficaç ni eficient a la vida. Clar que no. I llavors, si volguessis Així no fer va. un canvi d'hora, hauries de fer una altra mida de segon. Que el segon signifiqués una altra cosa. No, no fer el canvi d'hora és anar a l'horari que hauríem d'anar sempre. Però, en plan, això és el que, en plan, la màquina que calcula... Igual que canviar La el màquina que calendari. calcula els segons. En plan, perquè un segon és un segon. Però és igual que els diners, això. O sigui, Però no, els diners no. que els diners no, però perquè un segon és un segon. Sí, els diners En han plan, el tancat segon és valor d'alguna pum, cosa. Pum, però què diu que sigui pum, pum, i no? Pum, pum. Pum, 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 pum. I tu simplement li estàs posant més rato entremig, que diguem. Que un dia saps? té 24 hores. Clar, però per aleshores una ve cosa dels... de la lluna i el sol. Serveixes en minuts i en segons, en segons Perquè exactes. tardem a fer... La Terra tarda 24 hores a girar, no? Sí. Sí. Pues això. Llavors ho calculem sobre això, sobre 24. Però que no és saps? random. Per què hauria de ser 24? Si hi ha Perquè és el que 24 dona. hores, hi haurien d'haver 24 minuts i 24 segons. Saps dins del d'això? Imagina que ara portem dies de 25 hores, doncs s'aniria el cicle. No, però... I per què no fas que les hores, Durin menys. en plan no, durin més... O sigui, són 24 hores. Clar, però llavors una hora es basa en 60 minuts, però que els 60 minuts no signifiquessin una hora, sinó que signifiqui... O sigui, que no diguéssim siguessin 80 60, que punts. siguessin també 24. Però llavors saps? podries fer que un dia durés 48 hores i que Cada hora durés la cada hora durés mitja hora. I No, que però no cada seria- mitja hora però no- sigui un però quart que d'hora. mitja I hora que no cada sigui- quart d'hora que- siguin 7,5 No, segons. però que no siguin ni quarts ni mitges, en plan, que mitja hora siguin 12. Home, clar, però això és variar... Saps? I que un quart sigui 6. Però la divisió serà la mateixa. No. Te'n recordes quan eres petit Sigui que feies 3, perquè no pots basar en el dos número sisens i 1. llavors feies un terç? No ho pots basar en el número 1, perquè la unitat és el que destrueix, bro. Ni 2, perquè 2 és dual, i el temps, com que Activista hip. el temps està... Però dic, el temps està fora de la dualitat, no hi ha un no temps. Només hi ha el no, temps. un moment. Jo volia tornar abans. No hi ha Estem temps. dient que el calendari, el nostre és així, no és el que utilitzen els musulmans, que els musulmans sí que és segons la lluna, per això el Ramadan va canviar, no sé què. El nostre és d'aquesta manera perquè o l'Augusto o el Julio, aquests, el Roma, van Els voler romans, tenir un els mes, romans. ja que l'altre té un mes i jo tinc un mes. Doncs mira, ens va fotre tot i ara tenim el febrer amb 28 dies o no sé quants. O Que va- 29. O 29, exacte. Però per la puta cara, però és que és això, en plan, em té molt més sentit No. 24 i anar-ho reduint. Però no és per la cara, no és una qüestió científica, és una qüestió humana. Per què 60 minuts, bro? Per què vols 60 minuts? Si em pots tenir 24 i 24 segons i que el segon duri més. És un ambiciós. I que llavors sigui, en plan, que en comptes de fer-ho amb centèsimes, que llavors canvies a 100 un altre, en plan, llavors ho canvies a 100. Però continues anant Ho hauries de fer a la tot amb mateixa. 24, bro, perquè la meitat de 24 és 12, i la meitat de 12 és 6, i la meitat de 6 és 3, i la meitat de 3 no existeix amb números sencers, bro. 1 i mig.
No, no és un número sencer, 1 i mig. I què? I què? Per això que haurien de... És el 3, bro, el 3 és la clau, hermano. El 3 és la clau, bro. És que és 3, bro. No és una dualitat, és un triple. Per això són 3 dimensions, hermano. És que... Vale, però un moment. Bueno, però abans parlaves de la dualitat i ara parles del 3. Perquè el 3 és el que està per sobre del 2. Bueno, i el 4 també. No, però per això és que estàs vivint en una realitat de 3 dimensions amb unes lleis de 2 Però no em I serveix, ets un, això. Elles en tenen 2. i ets un. Ah, però això I les formigues no tenen Sí, sí, igual que la pizza és rodona. dues dimensions. Però les formigues no se senten una, se senten moltes, jo crec. Una formiga no sap que ella és una, la formiga és el seu niu i totes les que estan amb ella. I tu ets la teva societat, també. No, jo sóc jo. A mi la societat me la pela, hermano. Però estàs igualment... Tete, per què estic aquí? Per no estar Per què a la portes societat. roba? Per no estar a la societat. Però per què portes roba aquí? Perquè si no, et peto, bro. Si vols vaig amb boles, és que la cosa és això, seria amb boles. I per què em sents el llum i no dorms aquí? Que no, Jo només per veure, no, i és per seguir un moment. aquí. Bro, és que No, jo no em pots desmuntar, man. Jo No no- em pots desmuntar. Jo donava un factor i no me'n recordo què has dit abans d'això, el 3. Lo de les, tres, la bro. triada. No, però llavors qualsevol... Hi ha altres números que són indivisibles per un número sencer. Exacte, tots els Però primers. llavors això està dins El set. Està dins de les teves hores, bro. El 7, 3 i mig. Què vols tenir? Les hores en... 7 minuts és una hora? Però d'aquest B 7. El 7 donat B. De 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ah, del 3, Vale, però- del 3 més l'1, no? No, però jo he arribat al 3 per les 24 hores del dia. Jo he arribat a partir d'això, que és el que tarda la volta a fer la Terra a fer una volta, o el Sol a fer 8, una 8, volta. 8. En plan, llavors és el 13 que et surt... Mira, és que això és loco. El 13 són els mesos, que són que són 4. Sí. O sigui, Quatre sumat mesos. 1 i 3, et dona el 4. Els dies del mes són 28, que el 28 et dona l'1. Hi hauria d'haver 13 mesos. Saps? En plan, et dona tots els números aquests et donen un altre número, saps? Una cosa, hi hauria d'haver 13 mesos. Si la Sí. Lluna té 13 cicles lunars a l'any, som gilipolles, tio. I que Però realment és el per Cap això, d'Any, perquè en plan, Julio, és a l'hivern, és a la Augusto- primavera. Menys els collons de canto, el Julio. Però igual que no hauríem de canviar l'hora i hauríem d'anar segons l'hora del sol. I Franco va dir, no, jo vull ir al mateix horari que Hitler. No, però sí, Vull dir- no, però bro, però Faré això, conspiranoic de però el canvi d'hora és a Espanya, no? El canvi d'hora és a Espanya. A França Això- no tenen canvi d'hora, per això, ni a en plan- Alemanya, ni a Portugal. Però per això que nosaltres ara ho tenim perquè sí, saps? En plan, no per algú Científic. físic, científic de I és el que t'he dit jo, l'univers, no som ni eficaços ni eficients. Els humans. retrasats, bro. No, la societat humana és capitalista, no és ni eficaç ni eficient. Vull dir que això, per això t'he dit, llauna, es pot extrapolar moltes coses. Tu per què fas art? Jo per expressar-me, bro. Vale, però vull dir, podries... O sigui, l'art seria molt diferent si no hi hagués aquesta d'allò de qui fa l'art. l'art per vendre, Exacte, el fa pel capitalisme. Fa l'art per capitalisme. Efectivament, i aquí estic arribant que l'humà podríem explorar totes aquestes coses, però no vull centrar en això, simplement ho vull dir com a nivell d'això, que els mesos, doncs clar que no és el millor horari, igual que jo què sé, no són les millors divisions territorials. Però Perquè si no, perquè hi ha Llívia allà... No és això. Catalunya que hi ha Llívia allà. però és Per què collons? Què fa Llívia allà? Llívia, en plan, però les divisions territorials i els mesos no tenen res a veure, bro. Sí, que són formes d'organitzar la societat per part dels humans que tenen una raó de ser dintre el propi humà, no dintre la naturalesa ni la ciència. Tu dins teu podries saber que, en plan, és això, si ara jo estic convençudíssim de que hauria de ser així, Vale, de que jo hauria de també. ser 13 mesos, vale? I per què no decidim tots? Ens la suda el que facin els altres, nosaltres decidim Però que tenim quins 13 altres? mesos. Bueno, Pues però tota quan- la societat que creu en els 12 Vale, i en el... no funciona així, perquè tu quan Saps? tinguis una hora al metge i et digui el 13 de juny, si tu dius, no, és que per mi el 13 de juny és d'aquí 2 setmanes, doncs perdràs l'hora al metge, no? Bueno... Si te'n vas a comprar al súper a la 1 de la matinada estarà tancat. Estigues envoltat de gent que també segueixin això.
Saps? En plan, si no necessites res de la gent que està en els 12 mesos, per què hauries de... Saps? En plan, és això, hauries d'estar doncs, llavors amb el metge que també creu amb els 13 i et dirà el dia exacte, hermano. I ja està, i et dirà l'hora exacta. El teu fill és el dia 30, no existeix. No, en plan, la societat dirà que haurà nascut el dia 30, però per tu haurà nascut el dia 2 o el dia... Saps? El dia que sigui. El dia que toqui, en plan, respectant el que tu creus, saps? Sí, ho entenc, però em sembla molt inútil. No, però en plan, és això, i si tots decidim, fem una votació mundial de anem a fer 13 mesos, i tothom ho fa? Però és que els musulmans ja ho fan. Vale, doncs fem-ho. Si te'n vas al Marroc, el calendari serà diferent. Doncs fem-ho, bro. Bueno, no sé com fins quin cert punt, No, ja et dic que no. No, ells creuen en el d'això lunar per el tema de... Venen el petroli en dòlars en comptes del no sé què, vull dir que no és una cosa, en plan, una mica imposadet. No, però en plan, òbviament segueixen tot, en plan, jo crec que segueixen els 12 mesos, simplement es miren les llunes... Però el calendari xino és diferent. Per fer les seves coses. Però el calendari xino també és diferent. Però també, en plan, és això, tot el món segueix el... A Occident. Bueno, sí, que ens caiem també al centre del món, saps? Sí, al cor de la bèstia estem. Però què és això? Que són coses que tenen una raó. Els xinos que un calendari tenen un altre calendari perquè creuen d'una altra manera en el temps i el seu calendari, en plan, va fer un calendari 2.000 anys abans que el que ens creiem nosaltres i per això estan en un altre any, saps? Vull dir, això, i això també et diu el temps quan va començar o quan no va començar, vull dir, és com va començar quan algú va decidir escriure, ha començat, saps? És com... No, però això és quan es va començar a tenir consciència del temps en tant que poder-lo comptar. Clar, i tenir la capacitat de tenir alguna per comptar-ho. Llavors, els prehistòrics posaven pedres enormes que ningú les mogués per calcular el puto temps. Stonehenge és un horari solar, bro. Sí. En plan, i hi ha tot, vull dir... Llavors, el primer mico que va amassar l'arbre no va poder posar una pedra, perquè no ho sabia. Clar, no, o potser ni ho havia pensat, i va ser com, a mida dels anys, no sé què, van parlant entre els altres, van discutir i van arribar a certes conclusions i van dir, vale, anem a fer-ho, saps? I com va passar. Però per aquesta regla de 3 una mica centrat en això, Alexandria, per exemple, que era la gran biblioteca, però això em sap un greu que flipes, bro. Tot el que es va perdre, hermano, tio. Tal com deien allò de l'imperi romà, de cada quan penses en l'imperi romà, no sé què, jo penso en Alexandria. Jo també, hòstia, no? No, jo, amic, em preguntes... Quan ho recordes, quan s'ha destrossat tot. Quants cops penses en l'imperi romà? 0. Quants cops penses en Egipte en general? Molts cops, bro. Sí, Jo a Egipte, bro, a mi em flipa, bro. Uai, jo Grècia. Grècia? Jo també. Sí, jo Grècia... Perquè van ser els primers com a... Però els egipcis també, hermano. Sí, però no sabem filosofia egípcia. Et sembla de piràmides i ja està, però és que sabíem moltíssimes altres coses. Sabeu què és loco? Que estem més a prop. Tenia les seves pròpies matemàtiques. O sigui, estem igual de lluny de Cleopàtria respecte a quan es van fer les piràmides. Sí. O sigui... Perquè Cleopàtria està igual de les piràmides que nosaltres, no? Sí. No. O sigui, estem igual de lluny de Cleopàtria que de Cleopàtria de les piràmides. És que les piràmides es diu que és raro que estiguin construïdes l'any que es diuen que van estar construïdes, perquè és molt... En pla, és com... Els egipcis feien molt pocs anys que estaven sent egipcis i sent una societat egípcia, saps? És com una cosa que s'aconseguiria al cap de 2.000 anys, saps? Com hem aconseguit ara en potser la societat que estem, que venim dels romans, saps? D'alguna manera. Però per aquesta regla de res, per exemple, jo què sé, al futur potser pensaran, hòstia, com és que encara hi havia esclaus al segle XXI, saps? Vull dir, com... És una mica... O que hi havia un genocidi televisat al segle XXI, si en teoria havien evolucionat. Però quan has dit això de la Cleopatra, és com... Clar, han passat d'aquí a la Cleopatra hi ha 2.000 anys. I de la Cleopatra a les piràmides hi ha 2.000 anys, o més. Jo crec, en plan, potser més i tot, saps? Sí, de fet, al principi dels egipcis hi havia mamuts. Què fa que això sigui... Que allò que deien que era seu, sigués seu, saps? Que ho van construir esclaus. Per tancar-hi els seus... Bueno, hi ha la teoria que diuen que s'ho van trobar, saps? És això. També. S'ho van trobar i van dir, ok, mira, com aquí hi anirà el rei més màquina. El que sí que és loco és... I quan es mor, doncs l'enterren allà. Però allò potser
feia 12.000 anys hi havia una altra civilització que ho feia servir per crear energia, saps? I després va haver el gran diluvio i està escrit a la Bíblia, saps? Que algú sí que ho va escriure, saps? El que va passar. I nosaltres ara ens ho pensem com una cosa que... No, però per exemple el fet de que les piràmides realment tenen un desto matemàtic del número pi, no sé què, de que són igual d'altes cada costat i cada no sé Però què. i que estan en coordenades és el número de la velocitat de la llum en metres per segon. Hòstia. Sí, Això no, és no, molt loco. però vull dir que realment és molt loco el fet de que els números com a tal, ells no els sabien. Sí, sí el sabien. Home, els tenien els seus, però tenien els seus i coincideixen exactament amb els amb els nostres. amb els nostres... Que Bueno, vol dir- exactament no, perquè el número pi és 3,14 bli, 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 Però bli. ells van inventar el pi. En plan, van trobar-lo. Van trobar-lo, però dintre... Jo crec que per ells Crec que les donava matemàtiques 10, estan saps? dins de l'univers, en plan... Clar. Jo crec que una civilització avançada acaba amb les matemàtiques actuals. Sí, però vull dir que ells jo crec que no tenien el número pi com a pi, sinó que tenien el número pi com a 10 passes d'una persona no deien que alta. no tenien el zero. No ho sé, no ho sé. En plan, l'absolut zero, res, no existia. Però deu ser per això, ells, que ells, per ells era pues, 100 metres, saps? Cada una exacta. Però no, per nosaltres és el número pi. Perquè el nostre número és diferent, igual que el calendari. No, però és que, jo crec que el número pi és massa exacte com per trobar-lo de casualitat. Així tu dius que l'escriptura dels números no era 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9 i 10, que ara tenim això de 10 i tot, sinó que l'1 podia... Bueno, els romans tenien uns altres, eren palito, palito, ve baixa, saps? Vull dir, No, però i tenen una mentida. altra O cosa. sigui, 1, 2, 3 són coses, no poden ser diferents. No, perquè és... O sigui, el que és random arbitrari és el... En plan, tu això per tu és 2. I 2 Abans no, dues no. birres, sí. I el 3,14 en cap altre llenguatge de números serà un número exacte. Les Sempre serà milles. 3 i una mica més. Clar. El sistema, les milles. 160 quilòmetres són 100 milles. 3,14 no pot ser un altre. Clar. No, en plan, els números Li harmònics... pots dir d'una altra no manera o poden pots dir ser d'una altra manera, però... 100 és quilòmetres tres són 100 objectes quilòmetres. I un fragment d'un altre. Vull dir que és el mateix, en plan, 100 quilòmetres són 100 quilòmetres, però no, o sigui, 100 milles són 100 milles, però 160 quilòmetres són 100 milles. No és un número exacte, és No, perquè 160. 100 milles són 160 quilòmetres. Sí, exacte, però vull dir que no quadra en tant que no és un número... Si has de fer un d'esto, fas... O sigui, Clar que és no un fas número exacte. 160, és com Quan- les pessetes als euros. Tu si tu creus és 1,6. un número exacte, és Menja'm un els número ous. exacte, però no és... Però és el teu número exacte, i jo puc arribar al teu número amb els meus números. Ah, exacte, Saps? és el que anava a dir. En plan, però que també, de fet, de números fan servir els mateixos. Sí. Simplement li canvies la unitat. Exacte. En plan, Exacte. és una altra unitat. És com peus, els peus fan... La mitjana d'un peu fa tants centímetres, doncs allò serà el peu, però és que en peus pots trobar el número pi, també, saps? Per això els egipcis sabien matemàtiques. Ni que fossin de peus i dits, saps? Però eren unes matemàtiques diferents, exacte, sí, sí. Perquè perquè No, en plan, però eren, en plan, sí. eren els o sigui, tu traduït de peus trobaries els números. I per això Clar. està alineat i per això la velocitat de la llum, perquè i també és com, què collons feien com per saber la puta velocitat de la llum i medir la Terra d'alguna manera per posar-ho exactament allà, saps? O les estrelles, que són les tres piràmides, són És el cinturó les d'Orió. tres estrelles d'Orient. Vull dir, mires al cel i... En plan, estan com de la mateixa posició, però és Aquí. que a Xina també hi ha tres piràmides que estan alineades iguals, bro. A Mèxic. I a Mèxic també. Jo crec que totes aquestes construccions no estaven fetes pels que estaven allà. O sí, i estan molt més avançats del que creiem que estaven. Ens creiem. O sigui que no sabem. O sigui, no, ara mateix no ho podem saber, saps? Tampoc som científics que hem estudiat un muntó i tenim moltes bases, saps? Simplement nosaltres podem suposar. I et creus el que et vulguis creure. Sí, sí. O ho saps, saps? O ho saps perquè 100% ho saps. Però és igual que, jo què sé, és la cosa tan senzilla com que una llauna són 33 centilitres. I per què no són 30 centilitres? És més fàcil Però això tu podries... És que anem un sistema de 10, això és una aliada. Jo crec que hauria de ser de 8, que és més simètric. Perquè 10, Clar, saps? 4, 2... No, jo crec que hauria de ser de 3.
Jo crec molt en la en plan 3, simetria, 6, tio. 12, saps? En plan, tot això i arribes als números grans. Però el que dèiem abans de la natura que segueix fractals, Sí. que són simètrics, el 8 és el número simètric, no el 3. Bueno, és com, o el Fibonacci, saps? Sí, Que vull dir que la simetria seria trobo que u, està dos, present a la naturalesa. 4... No va sí. així. Sí, jo crec que la vegada la interacció de l'humà i fa molt a nivell de que Tres, potser la cervesa... O els números primers, però també això és com... Però potser la també és un cervesa altre l'ideal patró, no saps? seria. Que només Ja. segueix un padró. Uau, això és el que van fer un experiment de posar-los com en espiral i llavors com allunyar-te a números supergrans, que també són primers, i acaba fent com una mena de forma. El número pi, potser? No, els números primers. D'or. Els números primers. Sí, sí, i quina forma fan? De número d'or, potser? Sí, fan el Fibonacci. En plan, és com... I tot ve de l'univers, com per això les galàxies tenen aquesta forma. Això és una locura. Sí, sí. Jo crec molt que l'univers té un ordre matemàtic. És geomètric. D'alguna manera. O sigui, és geomètric Sí, clar. i és fractal. I llavors, per conseqüència, és matemàtic. Sí. I té una estructura. I és fort que puguem tenir un sistema, la raó, que capti aquestes relacions, saps? És com que el que dèiem abans del curt de meitat d'antropocentrisme, la raó encaixa amb l'univers. Llavors pots dir, no és una cosa, una il·lusió nostra, sinó que és algo real, Sí. saps? És això, però llavors... És com un sistema que tenim Com sí que no hi ha poder, saps? un ésser amb raó a cada planeta per decidir això, saps? Com... Per saber-ho, almenys. Ja. Però està... O sí. Però simplement estem en punts diferents de l'univers i no ens podem veure entre nosaltres i cadascú està com mantenint de peu l'univers, simplement com l'estructura, saps? Perquè l'estem observant i projectant alhora, saps? Jo crec que entenem molt l'univers, els humans. Com que, òbviament, Jo crec que desconeixem molt. jo crec que tenim molt la capacitat d'entendre'l. Sí, és que la raó és una I de locura. poder-ho saber, en plan, no poder-ho saber tot, dit així, saps? Però com poder conduir per l'univers, saps? Com, bueno, no sé com dir-ho, saps? Com, no saps què és tot és nou, però saps que has de, en plan, saps com arribar a tot arreu, si vols arribar-hi, saps? Què vols dir? Com en això de que som, en plan, de que tenim la capacitat de saber, o sigui, d'entendre'l, saps? Ja. Clar, no sé si tot. Perquè tot té uns patrons, tot té unes formes, Ja. tot és geomètric i són els números que toquen, saps? És com, d'aquesta manera pots entendre-ho. I Però sempre ho simplement farem. has d'arribar allà i mesurar-ho, saps? O Ja. fer el que sigui. Ho fem. Des dels nostres sistemes de mesura i també des de la nostra percepció humana, saps? Perquè és com... Sí, encaixa molt amb la realitat, però no és una realitat com universal perquè som un observador. Clar, i observes des del lloc on Un observador vol dir que és algo subjectiu i no objectiu. estàs. Com vols dir això? Qualsevol... Allò No, que però- observes ho saps d'una manera subjectiva, perquè tu ets un subjecte que observa. Però no saps objectivament. Bueno, però saps objectivament què és ser un humà? No, ho saps subjectivament. Dins de la teva societat, sí, perquè ets l'objecte que està vivint allò i ho saps que Voleu ets entrar, allò, que jo saps? tinc molt fred. Sí, jo anava a dir el mateix. Com aneu de gana?